Bon dia. Doncs, a partit disputat dissabte a la pista del Palafrugell, doncs, on el Palafrugell va entrar molt millor a pista que nosaltres, va estar més centrat a l'inici de partit, es posen per davant amb el marcador, amb una jugada assajada, pilota aturada, amb una mica de fortuna perquè ens queda darrere d'un dels nostres jugadors. Però, mica en mica, l'equip es va centrant i a partir d'aquests primers 5-7 minuts en què el Palafrugell va dominar, doncs vam ser capaços d'anar capgirant mica en mica el partit, d'anar-lo controlant i fruit d'això aconseguim empatar-lo. Faltant poc més de 5 segons per acabar la primera part, ens trobem una falta dubtosa que ens quedem mig protestant, mig no tapant la seva sortida i ells a la contra ens marquen el gol i es tornen a posar per davant amb el marcador i la primera part acaba 2-1, no? L'equip, per això, el vestuari i la mitja part té clar el guió del partit, té clar que estàvem funcionant bé, té clar que el que havíem de fer i seguim insistint. Jo crec que la segona part el domini és més nostre, el Palafrugell no va estar còmode a pista en cap moment, amb el qual vam aconseguir tenir opcions més clares de gol i vam aconseguir doncs, arribar a això, a capgirar el partit i posar-nos 2-3 guanyant, no? També amb una jugada ben treballada pel Palafrugell i mitja errada nostra defensiva aconsegueixen, faltant un minut, marcar el gol definitiu i quedar amb el 3-3 que acaba sent el resultat final de partit. Però bé, tot i aquest regust final de que ens marquen el gol faltant un minut i escaig, molt content del treball de l'equip, molt content de com es va treballar durant tot el partit, de les sensacions viscudes, de poder participar pràcticament tots durant el partit i de que tots, amb clau positiva, anem sumant, anem aportant coses a l'equip i això al final és el que ens farà, aconseguir victòries, esperem que més aviat que tard, no? Però bé, confiats i amb moltes ganes de començar a treballar aquesta setmana per afrontar el partit contra el Lloret. Gràcies.